4.500 persones aproximadament han passat al llarg del cap de setmana pel primer Saló Expo Nubis que s'ha fet a la fàbrica Llobet Guri de Calella, una xifra sensiblement inferior a les 8.000 que havia previst el responsable de l'empresa organitzadora Festa Music Group al programa Bon Dia de Ràdio Calella. Sigui com sigui, Expo Nubis ha comptat en el seu debut en el món firal nupcial amb la imatge de Miss Univers Espanya 2012, la barcelonina Andrea Huixgen, que va vestir de blanc per desfilar sobre la passarel·la, en la que s'han vist les últimes tendències en roba de nubi i núvia. Expo Nubis ha permès a qualsevol parella sortir del saló de la fàbrica Llobet Guri amb tot el que es necessita per celebrar el seu casament, els vestits de núvia i de nubi i també dels acompanyants, les aliances amb les que certificar el seu amor, el menú i el restaurant on celebrar-ho i compartir-ho amb els convidats, o contractar també altres serveis imprescindibles per un dia tan especial com la perruqueria, els tractaments estètics, els arranjaments florals o qui farà els retrats i el vídeo de la celebració per poder recordar-la sempre. I com no, agències que els planificaran els seus viatges de noces. Un espai de 49 expositors que, fins aquest diumenge, ha ofert productes i serveis en la primera fira nupcial de l'Almaresme i la Selva. La inauguració divendres del Saló va estendre la catifa vermella a l'exterior de la fàbrica Llobet Guri perquè la trepitgés la model que n'és l'imatge, Miss Univers Espanya 2012. Andrea Huixgen ha desitjat sort i futur a Expo Nubis des d'un magnífic Cadillac 1954. És un plaer per mi estar aquí apoyant i que tingui molta força en un futur. De blanc i crec que de vermell, encara no ho sé, bueno, perquè serà un de festa. Va desfilar per la passarel·la que es va muntar al saló tant dissabte com diumenge per mostrar les novetats en roba nupcial. Aquesta és una de les propostes complementàries d'Expo Nubis, amb les quals es pretén convertir la fira en un espai de referència per als nubis i alhora un aparador més per les empreses, oferint-nos noves oportunitats de negoci amb les que superar la sotregada de la crisi econòmica. L'Ajuntament de Calella hi col·labora, aportant l'experiència local en l'organització d'esdeveniments de tot tipus i oferint la possibilitat de viure altres moments de felicitat. L'alcaldessa va desvetllar que justament aquest serà l'eslògan de presentació de la nova marca de Calella. Un veu i repassa el conjunt dels 365 dies d'esdeveniments, de coses que passen a la nostra ciutat de Calella, doncs des del turisme esportiu, des del turisme cultural, des del turisme de natura, des del turisme de sol i platja, tot té un comú denominador, que és gaudir, disfrutar del propi territori i de les complicitats que donem com a ciutat. Per tant, ens sembla que Calella, moments de felicitat, es cau perfectament. A nivell institucional també hi va ser present el director general de Comerç de la Generalitat. Calella sempre ha estat capdavantera, per tant, aquest és un esdeveniment que s'afegeix i és lògic doncs, que sigui Calella la que faci apostes en aquest moment en què sembla que més aviat el que cal fer, diguem-ne, és resistir, mirar d'aguantar, doncs Calella llença aquesta aposta per la felicitat que deia l'alcaldessa, però que en definitiva és l'aposta de tot un sector econòmic vinculat transversalment a aquesta mena d'esdeveniments. Des de l'organització consideren que l'engranatge ha funcionat a la perfecció. Des de Festa Music Group, la nostra empresa, tot l'equip nostre ha col·laborat formidablement i s'ha muntat d'una manera molt ben organitzada, i això ha fet que sigués un èxit i que no hi haguessin gairebé cap tipus d'errada, no? O sigui, gairebé l'engranatge ha estat perfecte. Sempre hi ha algunes cosetes que les anirem polint, però en principi, si fem el mateix que aquest any, queda perfecte. Un dels estants que ha cridat l'atenció ha estat el de la floristeria Vancells. Segons Rebeca Ruiz, en qualsevol casament, la decoració floral ha de tenir un fil conductor. Cuando entran, siempre te preguntan por el ramo de novia y luego pues un poco les vas encauzando y les haces buscar una temática y un hilo conductor para que lo apliquen en su ceremonia, para que sea algo único y que no todas las ceremonias sean iguales. Siempre jugamos un poco con el gusto de los novios, que son los que marcan. Lo que te he comentado es eligen una temática, puede ser un color, puede ser un viaje a la India, puede ser, no sé, pues yo qué sé, que les gusta ir a pescar y todo es una temática pues de peces y todo pues va enfocado un poco a esta decoración. Durant aquests dos dies del certamen també s'hi ha pogut veure molts representants d'entitats de la ciutat, com ara el president de l'Associació de Comerciants Calella Centre Comercial o la presidenta de l'ATC.